Bon dia, nois i noies, com esteu? Avui és un dia de març, són les 9 i poc, i vaig a una llibres. Aquí, a Gran Via, Pau Claris, una llibres. La llibreria del futur. I mira, ja estan fent feina. Pobres, quina feinada, realment, estan tot el dia treballant. Vulguis o no, tot això ja es comença a preparar per Sant Jordi, que hi haurà molta feina. Mira, avui parlarem d'això. Orgull i prejudici. Aquesta és una de les parts preferides meves d'anar llibres, a part de perquè m'encanta tot aquest món de color blau elèctric amb totes aquestes cites, més que res perquè aquí és on tenen llibres així d'impressionants, com aquest tutxaco, mira la meva mà, de Miró. Miró, els poetes catalans, com tot de llibres sobre pintura, sobre art, i és molt guai. És que és una mica museu també, on els llibres. Us he de confessar que em passa una cosa, que és que quan vinc, com que no hi ha clients ni hi ha, només hi ha els treballadors, tot està com una mica en silenci i em fa bastanta vergonya com arribar i ser la que comença a explicar coses i que se'm senti. Però bueno, això és casa meva, la Boqueria. La veritat és que és el lloc on més còmode estic. És casa, ja, per mi. Llavors jo arribo aquí i penso, vale, on em poso? On em poso avui, nois? Què creieu? Potser toca fer el vídeo des de dalt avui. Jo crec que sí, ho estic notant. És que em sento com molt protegida, fa l'efecte com de cabanya, saps? Típica casa de muntanya que té aquesta part de dalt, com de fusta, tal, doncs a mi em dona com aquesta energia, saps? Perquè amb totes aquestes prestatgeries, tots aquests llibres, jo em poso aquí i em sento tan protegida, aquí no pot passar res de dolent. Mira, potser m'ha fet en una d'aquestes butaquetes que m'encanten. Bon dia, nois i noies, com estem? Espero que estigueu molt bé. Jo sóc la Juliana Canet i com cada 15 dies vinc aquí a la llibreria Ona, a Pau Claris, amb Gran Via, per explicar-vos una mica les meves novetats lectores. La veritat és que estic molt contenta. Ja sabeu que és que 2024 està sent un gran any. No em vull precipitar dient-ho, perquè al final només estem a març, però de veritat que aquest primer trimestre per mi ha estat una meravella. Espero que per vosaltres també, em sabria molt de greu estar presumint davant del que no pot presumir, però jo estic supercontenta. Ha estat un any per mi, de moment, supersanador. O sigui, és que em sap greu fer com aquest paper de gairebé de iogui, però estic com tan espiritual i sempre he odiat la gent que va com amb aquest discurs de no, jo és que estic trobant la meva pau, estic trobant... Però és que estic exactament així, o sigui, estic en un moment on m'estic prioritzant, on estic com intentant trobar el meu benestar. És una mica complicat perquè llavors em passa que com intentant cercar la meva pau i protegint el meu espai i també com buscant els meus límits, me n'adono que moltes vegades m'aïllo, que costa molt com trobar la línia, no?, entre donar massa de tu i renunciar a les coses que et fan sentir bé tu i als teus límits, o acabar com això, no? Aïllant-te. Llavors jo sí que m'adono que ara a poc potser m'he de tornar a incorporar amb una mica més de ganes a la vida social, perquè realment m'he tancat a llegir i a fer ioga. M'ha fet feliç això? Sí. Queda trobar l'equilibri? També. Però clar, aquest primer trimestre ha estat un gran inici d'any, la veritat, sobretot perquè he llegit bastant. Us he de confessar que en gran part he llegit, primer, molts manuscrits de brunzits, que ja últimament us estic explicant que ens estem posant molt a tope. Això vol dir també que és el gran moment per llegir-vos els altres tres brunzits, que potser no us els heu llegit, és ara el moment, perquè si no, d'aquí poc se us aniran acumulant, perquè en sortiran de nous, ja us dic que jo estic treballant molt fort amb això, i a més també estic llegint molts manuscrits per la universitat, molts llibres relacionats amb el meu treball de fi de grau, perquè estic acabant la carrera, jo estic fent el treball de fi de grau sobre la plaça del Diamant i, bueno, coses com sobre la identitat catalana, llavors estic llegint molts llibres sobre la identitat catalana, sobre, bueno, com la identitat d'una nació, també doncs, m'he tornat a llegir dues vegades ja la plaça del Diamant, m'estic llegint com tots els llibres de cartes de la Rodoreda, per exemple, Armand Obiols, però també el llibre de cartes a Joan Sales, que parlen molt del seu procés i de com es veu molt la ideologia també de Rodoreda, que és com el que m'interessa, bueno...
no hem vingut a parlar d'això tampoc, però és veritat que m'està ocupant molt de temps, llavors també em costa molt llegir coses que no estiguin relacionades amb això, perquè sento com que perdo el temps. La típica cosa que això et passa molt com a batxillerat o així quan hi ha lectures obligatòries, que estàs llegint el teu llibre per gust i penses, per què estic aprofitant aquest temps per llegir un llibre per gust si podria estar-me llegint La plaça del diamant, justament un llibre com de lectura obligatòria que sé que tinc pendent o el que sigui. Doncs m'està passant bastant això. Tot i així intento forçar-me perquè sé que a mi em va bé llegir coses que tampoc tinguin a veure com amb aquestes lectures més formatives que he de fer per la universitat i m'hi estic intentant esforçar. Per una banda, ara estic llegint el llibre d'Eva Baltasar, el nou que ha tret, que per començar la portada és superbonica perquè té com aquests tons de daurat superben aconseguits que a mi no em semblen tan fàcils, com aquest ocre, i m'està agradant bastant, en parlarem, tinc ganes de parlar-ne. Eva Baltasar, a més, és de Cardedeu, per tant, jo amb ganes. Ja sabeu que també estic amb aquest repte de llegir literatura contemporània catalana i, evidentment, llegir Eva Baltasar forma part de tot aquest procés. I després també, per exemple, m'he llegit de George Sand, El castell de Cimtort, de Cal Carrer, que ja sabeu que és una de les meves editorials de confiança. Em fa molta il·lusió quan m'envien llibres seus, a més, sempre em posen notetes superpersonalitzades, bueno, notetes que noto que realment s'han llegit, o sigui, han estat pendents del que jo he estat llegint, del que jo he anat publicant a xarxes, etcètera, llavors em fa molta il·lusió, sempre amb mida perfecta, aquesta mida és que se'm carda la pell de la llina, o sigui, és una meravella. I jo el vaig obrir dient, a veure si aquest llibre m'interessa, i vaig llegir senzillament els agraïments que posa a la meva neta Aurore Sant, i que no es deu pronunciar pas així, però bueno, i llavors diu, la qüestió és saber si hi ha fades o no. Tu estàs en l'edat que t'agradin les coses meravelloses i jo voldria que les coses meravelloses fossin en la natura, que no et desagrada pas. Jo crec que hi són. Si no fos així, no podria parlar-te'n. Falta saber on són aquests éssers, anomenats sobrenaturals, els genis i les fades. D'on venen i on van? Quin poder exerceixen en nosaltres i on ens porten? Moltes persones grans no ho saben bé i és per això que els vull fer llegir les històries que t'explico quan et poso a dormir. Doncs a mi això no em pot emocionar més. Jo vaig llegir això com dient, a veure què tal, a veure què em pot regalar aquesta lectura. Pèls de punta. És que és el meu contingut 100%. O sigui, aquesta intro a mi m'està dient, Juliana Canet, llegeix-me d'immediat, ara mateix, posa't a llegir. És el meu món, les fades, tota aquesta narrativa que m'ha funcionat des de molt petita, de els adults no entenen el nostre univers, dels adults mai creuran en la màgia, potser és algo que ja no hauria com d'abanderar-me'n tant, no? Perquè al final és com de dir, no, ja tens 25 anys, ets adulta, ja no entens el món dels nens, però jo sempre m'he sentit com molt connectada a tot aquest univers i de nena ho vibrava tantíssim, tota aquesta narrativa de els adults no poden veure les fades, per exemple, no? O els adults no poden entendre cap, però tu tens la teva veritat, lluita-la. Jo és que creia genuïnament amb les bruixes de petita i amb les fades i amb els follets. Llavors, m'encanta que tot vagi per aquí i realment és un llibre que va molt cap aquí. Vull dir que és aquest fragment de l'inici que he llegit, que està als agraïments, li fa justícia i realment l'he gaudit moltíssim perquè és com tornar una mica això, no? Com a la teva infància, totes aquelles històries que et feien vibrar i que t'emocionaven. I això són coses que de tant en tant les gaudeixo, de tant en tant em van bé, i justament m'ha anat bé també per distreure'm com de tanta cosa que estava llegint com tan acadèmica, no? Per tant, supercontenta, ha estat una gran lectura. I en un altre sentit, en un altre ordre de coses, Orgull i prejudici, ja fa unes setmanes, diria fins i tot un mes ben bo, que el van publicar al Club Victòria, a Edicions de Viena. Jo ja l'havia, bueno, ja me l'he llegit, però tot i així, aquests dies l'he estat agafant i l'he estat rellegint, perquè l'edició és tan bonica, però tan bonica, que jo pensava, és que me l'he de tornar com a mirar, no? També perquè últimament he estat tornant a veure les pel·lícules. Primer vaig mirar Seny i Sentiment i després vaig tornar a recuperar Orgull i Prejudici, que és una pel·lícula, bueno, i Seny i Sentiment també, són dues pel·lícules fantàstiques, que a mi és que no em pot agradar més, és que ja sabeu que a mi em funciona. Llavors jo, que ja començo a notar que arriba la caloreta i amb el canvi climàtic més que mai, a més ara, això s'estarà publicant per Setmana Santa, jo Setmana Santa estaré a la platja, per tant, per mi ja comença pràcticament l'estiu i era com, he d'aprofitar aquests últims dies de més fred, de més tal, que després, ojo, vindrà la pluja traicionera, si Déu vol, espero que vingui, perquè això passa sempre, que tu et penses ja que comença l'estiu, després de Setmana Santa estàs il·lusionada, i no, després ja venen encara dies de fred, però bueno, és igual, que jo ja em començo com a posar en aquesta pose de dir, està començant la calor, m'estic començant a tensar perquè me n'adono que vindran ja lectures lleugeretes de platja, llavors me n'adono que durant aquests mesos més d'hivern no m'he llegit cap clàssic d'aquests que a mi m'agrada llegir-me de l'època victoriana, encara que Jane Austen no sigui ben bé victoriana, però ja m'entens, com d'aquesta energia de Club Victòria, aquesta energia de Llar de Foc Encesa, dic, deixa'm rellegir alguns fragments, però la gallina és que és excel·lent, Orgull i Prejudici és un llibre excel·lent, que us l'heu de llegir sí o sí,
si encara no us l'heu llegit, que no ho puc entendre si no ho heu fet, feu-ho, sisplau, feu-ho, és una meravella. I res, aquestes han estat les lectures que m'han estat ocupant durant aquestes dues últimes setmanes. Estic contenta, i estic contenta sobretot perquè això que us deia, això ho veureu per Setmana Santa, i jo per Setmana Santa me'n vaig a la platja, d'aquí hi ha res, que em fa una il·lusió tremenda. Estic molt contenta perquè ja sabeu, platja, lectura... Bueno, és que penso llegir moltíssim i penso fer-vos un vídeo expressament de tot el que he llegit a Setmana Santa. Ara estic en aquell moment de tria, de dir, vale, què m'enduc per Setmana Santa, què no m'enduc, què em vull llegir, quins són els llibres totxos que he anat posposant pensant això quan tingui temps, quan tingui uns dies de vacances. Ara és el moment d'agafar-los. Llavors jo em vaig fent llistetes de coses que em vull llegir quan me'n vagi de vacances o tingui dies en què em puc focalitzar més en una sola lectura i tocarà anar per aquí. Ja us faré un vídeo explicant tot el que he llegit per Setmana Santa. Espero que vosaltres gaudiu de la Setmana Santa, aneu on aneu, encara que us quedeu a casa. Mira, si us quedeu a casa, és una gran oportunitat per venir a una llibre, visitar-la, etc. Venir-vos a comprar algun llibre que potser us podeu llegir per Setmana Santa. I res, nois i noies, ens veiem d'aquí 15 dies, com sempre, al canal de YouTube Dona Llibres. Abraçada forta.